Estem a Olèrdola, al Penedès. Just per allà darrere, un parell de quilòmetres, Vilafranca del Penedès. Diuen que hi havia una noia preciosa, bonica com el sol, llarguíssima, cavallera, tota daurada, que tenia una bona colla de pretendents per tota la comarca. Aquesta noia, però, indecisa de mena, no acabava de saber ben bé per quin resoldre's. Diuen que n'hi havia dos que li feien molt el pes, dos xicots alts, sapats, ben forts. I ella, com que dubtava i dubtava, va anar a demanar consell a una alcavota. L'alcavota, quan va saber el que li va dir: «Nena, és ben senzill. Demana'ls una prova d'amor, una penyora d'amor, i el que l'aconsegueixi serà el que es quedarà amb tu». Ella s'hi va pensar. L'alcavota li havia explicat que al capdamunt del castell d'Olèrdola, en una cova ben amagada, de la qual sempre se n'havia parlat però que ningú mai no havia vist, hi havia amagat el tresor de Mir Geribert, aquell que s'havia fet dir el príncep d'Olèrdola. Qui trobés aquell tresor seria l'escollit de la noia. I així, a més, tindrien dinerons i sabria que seria l'home més espavilat i més valent de tots dos. Així doncs, aquella nit, ella els va citar sota el balcó de casa seva. Lluna plena, silenci, i els va explicar allò que haurien de fer si volien aconseguir-la. I aquells dos nois, que eren amics, per primera vegada es van esguardar com a contrincants, com a gairebé enemics, i just la noia acabava de dir el què, cada un va tirar directament cap a casa seva. Un cop a casa, van agafar tota mena d'estris i eines que poguessin necessitar per aquella nit. Cordes, torxes, alguna destral, alguna aixada, i van enfilar directament cap al castell d'Olèrdola. El tema és el següent. Els nois van sortir cada un cap a casa seva, ja ho hem dit, van anar a buscar les eines, els estris que els poguessin fer falta per accedir a aquesta cova. Per venir fins al castell hi ha diferents camins. Cap dels dos no sabia quin camí triaria l'altre, però el que és ben clar és que podien passar per Canyelles, que els quedava bastant lluny, anar per Sant Miquel, pel poble mateix, i tirar just pel recte fins dalt de tot el cim, que és un dels camins que va agafar un dels nois, o agafar un tercer camí, que seria aquest que estem agafant nosaltres ara. És el camí que porta fins a la Pedrera, i de la Pedrera se'n va als forns de calç de Can Castellví i després puja directament fins a sota muralla. En tot cas, qui va arribar primer? El noi que va passar per la Pedrera va ser el que va arribar primer de tot sota muralla. Va començar a recórrer-la lentament. Hi havia una plena, per tant hi havia molta llum per poder veure què hi havia a tot arreu. Va notar que hi havia uns matolls molt grossos i va entrellocar-hi darrere tota una pila de pedres. S'hi va acostar, la intuïció el devia portar directament cap allà, perquè després de treure una pila de rocs va veure que hi havia un forat, no gaire gran. Ho veieu? Això és una molassa, una casa de pastor, una barraca de pastor. L'entrada que va trobar aquell noi devia ser fins i tot bastant més baixa. Aquesta amplada, possiblement. Era més ampla que jo. Es devia arrossegar lentament, com pogués, fins a l'interior d'aquella cova. Quan va arribar a l'altra banda, al cap de 3 o 4 metres que es van fer eterns, el noi es va incorporar. Va encendre la torxa. I bé, al principi es va quedar espaordit, perquè va veure que tenia tot al voltant una munió d'estàtues de pedra que les guardaven fixament. Eren guerrers, anaven armats i custodiaven alguna cosa. El tresor? El noi va començar a cavar i cavar i cavar. La terra era bastant flonja, hi havia molta humitat. Ell suava, estava nerviós. Aquelles estàtues el miraven fixament, semblava que fins i tot fessin moure la mirada. Va fixar-se que una portava una destral, l'altra portava una llança, una de més enllà portava un ganivet molt llarg, alguna una espasa, i la més grossa de totes portava un pergamí a la mà. El que era més estrany, però, és que aquell pergamí no era de pedra, era de paper. Per què? Com s'havia pogut conservar? Tomba antropomòrfica, Pla dels Albats. Heus ací l'explicació perquè el noi que havia pujat directament des de Sant Miquel encara no havia trobat la cova. Va pujar, tot pel dret, i va venir a parar en aquest petit recinte que està ple de tombes funeràries. Són totes de pedra. Era de nit, hi havia lluna plena, però el noi anava tan atrafegat, anava tan atabalat que no se'n va adonar i va caure dins una de les tombes.
amb l'esglai, bé, es va quedar com a cor glaçat, es va torçar un peu i abans no es va recuperar, va passar una bona estona. Sort que diuen que aquí al Pla dels Albats hi enterraven els nens xicarrons que morien abans de tenir ús de raó. I això diuen que protegia totes les persones que hi vivien o que hi passaven. Aquell noi doncs no es va trencar el coll perquè els albats el devien protegir, amb la qual cosa, com que tenia una feina a fer, es va aixecar i se'n va anar sota muralles a buscar si trobava l'entrada de la cova. De cop i volta, el noi que estava cavant va sentir un soroll. Quan es va tombar cap a l'entrada veia que el seu company entrava finalment també a dins la cova. Tots dos es van trobar mirant-se fit a fit. Però el que acabava no en va fer cabal. Va seguir amb la seva feina, volia agafar el tresor i poder marxar. Sentia una sensació ben estranya dins la cova. El seu company es va quedar perplex mirant totes aquelles estàtues i els ulls li van anar a parar directament també a aquell pergamí. Com si estigués hipnotitzat, s'hi va acostar, el va agafar i el va obrir. I va començar a llegir. Aquell qui profani la cova de Mir Jariber, aquell qui vulgui prendre-li el tresor, es convertirà en soldat de pedra. Aquesta serà la seva sort. I just acabava de llegir això. El xicot va començar a notar com les cames, els genolls, les cuixes, el ventre, tot el cos se li convertia en pedra. I l'altre, aquest cop no va poder fer veure que no passava res. Se'l va quedar mirant. I va ser tal el seu esglai que va deixar el cabaguet, va deixar el tresor, va deixar fins i tot l'ànima allà dins i va sortir esperitat. Va córrer tant i tant que va arribar en un 3 i no res a Vilafranca i en aquest interval els cabells ja se li havien tornat blancs. I va començar a explicar a tothom allò que havia vist, allò que havia succeït, el seu company convertit en pedra, la cova, les estàtues, la noia. Es va tornar boig, absolutament boig. El seu company mai va tornar a aparèixer, va desaparèixer per sempre més. I la noia diuen que, bé, es va quedar soltera, fadrina, ningú no la va voler. O sigui que imagineu-vos un desaparegut, un que s'ha tornat foll, una fadrina per sempre més, bé si s'ho val tot això un tresor. Ens tornem a trobar. Quedem a les 7.